Sí, em dic igual que ell, Miquel, i ell des de ben petit em va posar el sobrenom aquest de Mico, sempre m'ha dit així. I llavors quan era petit em feia vergonya que em digués així, o sigui, m'ho deia a casa, però jo sempre li deia que no m'ho digués davant de la gent perquè em feia vergonya. I llavors quan vaig començar a fer rumba catalana vaig dir, ostres, els meus temes vaig a fer el Mico, saps? El nom aquest és perfecte. Quan vaig descobrir la rumba catalana, a través del flamenc vaig veure que realment podia fer cançons i podia arribar a fer alguna cosa més important i arribar a ser algú més rellevant dins del món de la música fent això que no pas estudiant 10 hores al dia de guitarra flamenca o cantant en anglès quan jo no amb un grup de heavy metal. Sí, això va ser gràcies al primer professor de guitarra flamenca que vaig tenir, el Marc Mercader, que ell vivia a Lituània en aquell temps i va amb un altre espanyol que vivia allà, a Vilnius, van muntar el primer festival de flamenc del país. I em va trucar i em va dir avui el primer dia volem fer rumba catalana, la inauguració, i he pensat que podies venir. I llavors el primer ho va dir amb Meztuca, que era una banda de 10 músics, i com que no era factible i jo acabava de crear el projecte Mico com a cantautor, vaig dir, ostres, doncs vaig a fer una banda petita per defensar els meus temes com a rumbautor o com a cantautor per rumba i tal. I així va néixer la idea de Mico com a grup. Quan treus la rumba fora d'aquí, sí, vaig experimentar que la gent es tornava boja i una passada. La gent li encantava, vam tocar en un teatre que ens van dir que mai la gent s'havia aixecat i es va aixecar tothom a ballar. I en el festival, que va ser l'altre, van ser 2 concerts, un en un teatre i l'altre en el festival aquest, que era en un pati d'illa, la gent també es va tornar boja i ballant, hi havia des de nens fins a avis, totes les generacions, i una resposta brutal. O sigui, ens van aplaudir moltíssim i van ballar a la seva manera, una manera molt original de ballar, com els hi sortia de dins, que és com s'ha de ballar la rumba. I sí que el que penso és que la rumba té molta més bona acollida fora, que és el que comentàvem una mica abans, quan és una música superexportable, perquè jo quan he tocat davant de gent estrangers, fins i tot quan vam anar a Lituània, ho vaig experimentar, que la gent és una música super, com es diu això, exòtica, no? I és un producte que es podria exportar molt bé i no s'està fent ni s'ha fet mai. També la prova va ser les Olimpíades de Barcelona, que va ser un èxit, la clausura i la inauguració amb la rumba que van sortir els Manolos, el Paret i tal, i mai se li ha tret el suc en això. I aquí ara precisament hi ha algunes organitzacions que han començat a moure's per fer la proposta a la UNESCO que sigui patrimoni de la humanitat, la rumba catalana, i al final penso que seria més important això, que realment que les institucions aquí li donessin més importància, com es podria equiparar a la sardana, penso, no? Penso que és algo tan collonut com la sardana. Bé, sí, sobretot per part de pare tinc una cosina, que és la Bet Rodergas, que és aquest últim videoclip que hem fet, que és un tema del Bandaban, el Leave Me Alone, i els meus tiets i el meu pare tots han fet els pastorets, són de Súria i sempre han fet els pastorets, les caramelles, i més a nivell amateur sempre, però són bastant artistes. També hi ha el de la meva àvia, hi ha molts temes en l'últim disc que estan dedicats a persones, no? Hi ha un tema dedicat a Paco Lucía també, en el disc aquest, en un altre que vaig fer li vaig dedicar una a les Saravares. Dedico cançons a la gent perquè sí, són temes molt personals alguns, la veritat és que sí. Jo, com
donaria per triomfat doncs, si realment arribés a viure... Clar, és que viure la música ja ho podria fer, però per poder viure la música tan sols doncs hauria de fer coses que no m'agraden tant. Per exemple, donar classes que no m'agrada tant, o tocar amb grups que potser ho fas més com a feina per treure diners. Jo amb la música vull fer només el que m'agrada perquè és molt vocacional el que faig, realment em considero més artista que músic, realment. Se m'ha quedat un pam de nas per olorar fotut el rastre que has deixat i el pas del temps transcorre lent com si sabés el molt cabró que em va pitjor.